Emprenedoria, tecnologia, grans idees, investigació, futur. Això és Girona Valley. Un espai per donar veu al talent, les idees i la innovació de les comarques gironines. Un podcast dirigit per al Diari de Girona i La Factoria i presentat per Eduard Batlle. El convidat d'avui és Antoni Flores, CEO de la consultora amb seu a 22 @Strategic Platform. Benvingut, Antoni. Bon dia, Eduard, què tal, com estàs? Un model innovador, un podcast. Tu que et dediques a la innovació, a les empreses, a valorar la competitivitat, l'estratègia, la planificació. Ens fa molta il·lusió que siguis aquí perquè ens pots ajudar a comprendre tot aquest tema postpandèmia, acceleradores d'aquest món tan global que ara tenim i que segur que serà un plaer escoltar-te. Gràcies, Antoni. A vosaltres per invitar-me. Un món molt complex, com saps, cada vegada més. Quina fotografia fas des del teu punt de vista del moment actual en clau nostre, diguéssim, amb la visió des de Catalunya? Bueno, jo crec que és un món que cada vegada està més dominat per la tecnologia, no? La tecnologia com a pràctica i les tecnològiques com a poder a l'ombra, per dir-ho d'alguna forma. És un món que aquesta tecnologia està arrossegant les altres activitats, com en el meu cas la consultoria estratègica, i les empreses cada vegada estan més condicionades per aquesta tecnologia amb una doble visió, no? O m'unifica amb el resto d'empreses o aconsegueixo realment diferenciar-me, no? Per tant, és un món que a més ens haurem d'enfrontar a contradiccions molt grans com els robots, les persones, el treball. En fi, és un món que ens esperen uns anys de decisions, jo crec que molt estructurals. I amb la importància de la intel·ligència artificial. Correcte. Jo diria que la intel·ligència artificial és una tecnologia, un conjunt de tecnologies, jo et diria que molt més econòmiques d'incorporar del que la gent es pensa, però en canvi té un cost quasi de governança a les companyies bastant complexa. Tens que canviar la companyia per utilitzar bé aquest tipus d'eines. A mi particularment, i també per les meves conviccions, des d'un punt de vista diguéssim, dels resultats de la nostra feina, el que m'interessa de la tecnologia i de la intel·ligència artificial en concret, que hi treballem molt, amb tecnòlegs profuns, no som uns nouvinguts aquí, el que m'interessa és la capacitat de fer coses que abans no podies fer. I m'interessa menys la capacitat d'optimitzar, no? Que és aquesta vessant que té la tecnologia de reduir llocs de treball, no? Però en canvi té una vessant de fer coses que abans no podies fer, que això és molt interessant, no? Si pots conduir, si la IA et pot conduir un cotxe, vol dir que el cotxe ja no és un cotxe, i vol dir que el teu temps amb un cotxe pots fer coses diferents. Això abans no ho podies fer. Aquesta és la part que a mi particularment m'interessa molt de la tecnologia. T'apassiona adaptar-te al canvi i intentar sempre ser un consultor que pot aportar aquest valor innovador a les companyies per les quals treballes? Sí, jo sempre, i deixa'm parlar en primera persona, jo sempre he considerat que si ets un bon professional has d'estar molt ben remunerats. Si no, no ets un bon professional, algú no quadra, no? Això mateix ho hem passat sempre a la nostra activitat, no? Que és un foc amb aportar valor. No? Nosaltres sempre hem estat obsessionats amb estar en espais professionals que aportin valor a la societat, que aportin valor a la indústria. Però aquest valor és un constructe i va canviant, no? Nosaltres sempre ens hem preocupat del producte i dels serveis que fabriquen o comercialitzen els clients i hem anat, en tota la meva trajectòria professional d'uns 30 anys, hem anat canviant en aquells llocs on resideix el valor. Primer era el desenvolupament de producte, la innovació estratègica, els models de negoci i ara els models de negoci hibridats amb aquestes tecnologies profundes que són el computer vision, la intel·ligència artificial, tota aquesta tecnologia que nosaltres diguem intel·ligent, que té la capacitat, insisteixo, perquè a vegades no s'insisteix el suficient, no solament d'optimitzar-te, o sigui, de fer més eficient el que ja feies, sinó de permetre't fer coses noves que abans no podies fer. Aquesta és una part apassionant. I què t'agrada d'una companyia per a la qual treballes? Que tingui filosofia pròpia. Jo crec que és el més important. O sigui, tot ho pots copiar, menys la filosofia. I aquesta còpia acabada va més ràpid, a Sí, escala global. absolutament. O sigui, a la vida ho pots copiar tot,
ho pots eficienciar tot, no? Però la filosofia no la copies. Jo sempre faig una observació, i a més ens la podem aplicar en clau gironina, no? O sigui, els models de retail, no? Els Inditex, no surt d'una capital. Normalment surten de llocs en la comunicació, no diré tallada, però complicada, no? I que fan que una sèrie de gent que ha estat aïllada, entre cometes, desenvolupi un model propi, com és el cas d'Inditex. A Girona tenim un cas excepcional que és Cave Home, no? Cave Home, amb la família Julià a Sils, desenvolupen un model de la seva visió, de la seva filosofia d'entendre això, que resulta revolucionari i els auguro un creixement tremendo, no? Però és perquè tenen una filosofia pròpia. El més important de la vida, el món cada dia és més petit, industrialment parlant. I per tant, si no tens una filosofia pròpia, estàs condenat a ser un follower o un seguidor, i els seguidors, si cada vegada es fa més petit el món, no tenen cabuda. I també, per ser de Sils, també podríem parlar de Fritz Ravitch, no? Un altre model d'èxit també. Correcte. En aquest sentit, no? Jo crec que Fritz Ravitch té una vessant d'explotar molt bé el coneixement local, el que és el coneixement de lo que es diu l'última milla, no? Tota aquesta distribució capilar, aquest servei al comerç, a l'hostaleria, a la restauració, i després, lògicament, amb un món aparentment, i remarco aparentment fàcil com és el de les patates fregides i després ampliat als fruits secs, ha sabut crear una marca de referència i jo crec que també és un sector que ja ha trencat la barrera, no? I les resistències i creixerà moltíssim. M'agrada aquesta visió que tens, no? De que el talent, les idees, serà el concepte de Malcolm Gladwell dels outliers, no? De la perifèria. També que és una visió que tu tens i que normalment exposes. No? Bueno, jo sempre he parlat del Hollywood empresarial, no? És a dir, als empresaris se'ls ha sotmès a una unificació de les seves idees, no? El mètode del caso, que és com funcionen les escoles de negoci, al final és homogeneitzar un pensament empresarial. Això està bé quan el que prima a l'economia és l'eficiència. Però l'eficiència ja no prima. O sigui, una planta pot inundar el món de televisors. Per tant, l'eficiència està ja superada. Quan l'eficiència està superada, el que et fa ser diferent és la filosofia que et permet ser excepcional amb alguna cosa. I l'excepcionalitat a vegades està més a la perifèria. No? Jo sempre explico, hi ha un filòsof que va ser, a més, un espiritualista que es deia Teilhard de Chardin, és un homònim a Newton, que des de la seva visió espiritual i jesuïta, no, deia que el més interessant del món estava a la guerra. Ell va viure la Primera Guerra Mundial en el front, deia, perquè en el front és on hi ha el xoc de masses, no? És on s'estan definint les noves societats, no? I era veritat, no? Com va passar a la Segona Guerra Mundial. Afortunadament, sense una guerra, tens llocs que és on s'estan definint les noves plataformes de creixement que no necessàriament té que ser l'establishment, no? Normalment és al revés, és en aquells llocs que no tens en compte on te surten aquestes noves dinàmiques, no? Molt bé. Abans de l'entrevista hem esmorzat xuxos de la Puntual. També hi ha models d'èxit locals que mai s'hauria de perdre, no? Aquesta visió que moltes vegades es ven pa a les benzineres. També hi ha la qualitat d'un producte al centre de la ciutat i amb un model innovador, una fleca que aposta per la qualitat, i això també està molt bé. I un concepte que també va a més, no? Correcte, i si ho extrapoles, és quasi el que està destacant de Girona, no? Com a província i com a capital, és aquesta defensa d'una filosofia, un cop més, de vida, d'un estil de vida, d'un estil de ciutat, d'un estil de societat, de relació, que en un moment donat et pot haver provocat que aparentment estaves fora de les dinàmiques, si pensem amb el Girona de fa 20 anys, però que ara coincideix el que aquesta filosofia representa amb el que la societat està cercant, no? Quan ho baixes a la dimensió de negoci, clarament, aquesta pastisseria que comentes és així. Per què? Perquè el món és un altaveu, no? I el món el que cerca és la qualitat de vida, la qualitat de tot. I Girona i aquest tipus de negocis són altament qualitatius, per tant, són molt cercats per la societat.
vius a Bellaterra, amb experiència per la teva professió a llocs com Mondragón. Què has après de treballar en el País Basc? Quina visió, quina filosofia t'has emportat, o t'emportes, no?, quan estàs en aquest procés? Sí, jo fa molts anys que treballo amb empreses basques i especialment amb dos, que és la Corporació Mondragón, que té un punt peculiar, que és una cooperativa, una gran cooperativa, i amb CAF, que és el fabricant de trens, no? A mi el que més m'agrada dels bascos, m'agraden moltes coses, però la defensa de la qualitat de vida, per això ciutats com Sant Sebastià i Girona són molt empàtiques, no? Però després també la defensa del model propi, no? És a dir, un dels nostres socis professionals un dia em va dir em va fer una observació que em diu, escolta, tu saps la diferència entre un empresari català i un empresari basc? I li dic, això és un xiste o és un acudit? No, és una observació que he fet. Doncs no, explica-me-la. Diu, bueno, doncs, un empresari, ell no és d'aquí, ell és de Valladolid, diu, un empresari català, quan es ven la companyia, fa una festa. Un empresari basc, quan es ven la companyia, li fan el buit social. No? I és totalment cert, i a mi això m'agrada molt, perquè el País Basc té una defensa molt gran dels seus actius, industrialment de les seves empreses, per descomptar que les venen, però preferentment, i el govern basc fa un esforç molt gran perquè siguin venudes a bascos, no? I després el govern basc té una cosa que a mi m'interessa molt, o la societat econòmica basca, que són les grans línies directrius, per la qual estan concentrant moltes empreses, no? O sigui, i estan aconseguint ser molt bons en zones molt complexes, com és l'aeronàutica, com és els propis trens. CAF va comprar el líder europeu d'autobusos elèctrics. O sigui, són gent que se saben unir, per això tenen aquest esperit cooperativista, que busquen el valor afegit, no busquen treballar 10 hores al dia, treballen 8 hores, és una societat molt suïssa en aquest aspecte, hi ha molt de lleure, i són molt competitius. O sigui, jo tinc clients, nosaltres tenim clients que tenen la fàbrica en un prat, amb molt d'espai, i la fàbrica està tan optimitzada com si estigués en el centre de Tòquio. O sigui, hi ha gent que la tecnologia l'han normalitzat i l'han sofisticat, no? I gent que sap sofisticar i, per tant, adaptar a la societat que vivim coses molt banals, com pugui ser el tema també gastronòmic, no? Per tant, a mi el que m'agrada del País Basc és que està assentat en els seus fonaments, que no els rebutja, els evoluciona i els sofistica. I ara focus també a Mèxic, una altra experiència nova i que també segur que tens coses a explicar-nos, no?, d'aquestes primeres impressions que has tingut en aquest 2024. Bueno, nosaltres, abans de parlar de Mèxic, t'explico per què estem a Mèxic, no? Nosaltres hem fet, com hem comentat al principi de la conversa, una companyia que hem fusionat dues companyies, una de consultoria estratègica pura, amb una de tecnologia profunda, no?, de temes d'intel·ligència artificial profunds, amb algoritmia pròpia, no som uns nouvinguts, i les hem juntades amb dues filosofies, no? Una, portar el coneixement de l'acadèmia, de la universitat, al mercat amb el menys temps possible. El més ràpid possible, i estem fent esforços per incorporar més doctors, no? Doctors que tinguin com a pensament, doctors acadèmics, que tinguin com a pensament el mercat, no la investigació pura només, i per un altre cantó, estem centrats en el que t'hem dit abans, de dir, escolta, nosaltres el que ens interessa d'aquest món és què puc fer de nou que abans no podíem fer, no? Nosaltres vam ser pioners en fusionar el disseny industrial amb l'estratègia. Si no fas aquesta fusió no poden sortir models com Nespresso, no? Que sempre diguem què és primer, la càpsula, la màquina o el model de negoci. No? Si no fas junts no pot ser. Pues estem repetint el mateix amb el món estratègic i amb el món tecnològic. Nosaltres amb estratègia sempre hem estat molt reconeguts per ser molt bons, si em permeteu l'adjectiu, amb el que seria gestionar productes de nous productes o nous serveis. Llavors, què ens porta a Mèxic? Bueno, a Mèxic ens porta que el principal retailer de luxe mexicà, que paradoxalment és el retailer més gran del món de luxe, no? Ens porta a fer un banc pensat en el consum,
pensat per un target molt peculiar, que són 1 milió de persones que tenen una renta superior a $1 milió a l'any, i llavors fem un banc. Nosaltres hem fet molta banca, històricament, hem fet els productes digitals del Sabadell, hem fet Evo Banco, hem treballat històricament amb Caixa i amb BBVA, i aquest és un banc molt peculiar perquè és un banc per a un client no bancari que el que vol és establir una relació íntima i bidireccional i sana, sana, aporto valor, reben valor amb aquest target, no? I llavors aquí podem, diguéssim, introduir totes aquestes tecnologies que tenen una virtut que, si vols, no són molt inclusives, o sigui, no et dones compte. És a dir, i llavors pots desenvolupar-te amb la vida quotidiana. No? O sigui, estem passant del que és la canalitat física a lo que era la canalitat digital, a lo que nosaltres diguem l'omnipresència. No? O sigui, aquestes tecnologies et permeten que els clients siguin omnipresents a la teva vida. I això s'ha de saber gestionar perquè si no ets, diguéssim, entres massa a la vida de les persones. No? Per tant, hi ha un punt també per manegar aquestes tecnologies d'ètica que no es pot perdre mai. Per acabar, vas escriure el famós llibre de l'alquímia de la innovació. Tens ganes de tornar a escriure un altre llibre? Tens ganes de tornar a posar en valor les teves idees? Bueno, l'alquímia el vaig escriure, com saps, amb l'Alfons Cornella. Va ser un llibre que des de la innocència va sentar càtedra dintre del que és el món de la innovació i de la innovació estratègica. Per l'empresa. Per l'empresa, correcte. Aviam, jo, qui em coneix, jo soc molt polièdric, tinc molts interessos, a vegades oposats, no? I a vegades conviuen malament amb mi, no? Perquè m'agrada molt escriure, m'agrada molt la reflexió, i m'agrada molt llegir, òbviament, però hi ha moments que tinc més temps i hi ha moments que tinc menys temps. Però sí que últimament torno a tindre ganes d'escriure. O sigui, al final és un impuls, jo no em guanyo la vida amb això, o sigui, però sí que és cert que tinc un tipus de tasca professional que em permet estar molt a prop dels canvis socials, dels canvis econòmics, dels canvis tecnològics, conec amb moltíssimes empreses, conec moltes anècdotes, ja tinc una edat per haver ajudat a crear models com Imaginarium que els he vist desaparèixer, no? I, per tant, sí, crec que més d'hora que tard tornaré a escriure coses. Interessant aquest salt generacional, pares o avis o pares i fills, etc. Bueno, jo reconec que m'està costant entendre les noves generacions, no? I també reconec que cada generació té el deure i el dret de fer el que cregui que ha de fer. Per tant, no és criticable, és la seva emoció, és el seu sentiment i és el que tenen que fer. Però anem a les obligacions, va. Sí, però hi ha unes obligacions que s'han de fer, correcte, i per acabar, no? Perquè, com dèiem també abans en la conversa, no? Estem en un continent, Europa, en una societat que, que aparentment només podem perdre. Tothom vol emular Europa, no? Per tant, ens hem d'espavilar. Molt bé, Antoni. Ha estat un luxe que estiguis aquí amb nosaltres, m'ha agradat molt, que estiguis al Girona Valley i que puguem compartir aquesta estona amb tu. Bueno, és una forma de defendre que encara soc algo gironí, encara que ja no tinc ni accent, però bueno. Molta sort i gràcies. A vosaltres, gràcies per invitar-me. Diari de Girona i la Factoria us porten Girona Valley, la manera de compartir amb vosaltres la nostra passió per l'empresa.